Per mi és d'un cinisme, ara ho comentem, més enllà de Pedrerol, també les declaracions de Benítez, tot plegat, però per mi és d'un cinisme màxim, perquè em sembla que a aquestes alçades tots sabem qui és qui en el món del periodisme i tots sabem que Pedrerol i Florentino Pérez tenien via directa. I Florentino Pérez l'ha fet servir sempre. Ell s'hi haurà posat millor o pitjor i tothom pel que pot, tothom pel que pot per subsistir s'entén perfectament. Ara, em sembla d'un cinisme màxim que digui que Benítez es queixava d'una conxorxa contra Florentino, etc., que és una cosa que Benítez va dir perquè l'havia de dir, perquè anaven al sou, perquè no podia dir el que pensava, que ho ha dit ara quan hem vist a les declaracions. I aquest que ho sap encara raja i diu que no és coherent. Em sembla d'un cinisme màxim. Sí, però si em permets, Jordi, jo diria una cosa. Un és un cínic i l'altre fa unes declaracions pròpies d'un eunuc. Ho sento, però trobo terrible i patètic. Si un home ha de parlar quan ha de parlar, parlar ara així i fer la pataleta aquesta ridícula que ha fet Benítez és penós. És penós. I a més, quan en el fons hi ha parts del discurs, la part pitjor del discurs de Pedrerol és quan, per exemple, enumera a les persones a les quals està atacant i en comptes de parlar de la institució parla a Florentino en primer terme. Aquí es veu el servilisme de Pedrerol. Però hi ha una cosa molt òbvia, i és que doncs, les pròpies coses que han passat després de Benítez i el seu propi discurs l'acaba desacreditant com a entrenador del Madrid, perquè com tu mateix acabes de dir, abans que havia dit s'havia sumat el discurs, evidentment, victimista i florentinista, i ara, doncs, florentinista, disculpa. Però ara el que fa, justament, és fer una bataleta ridícula perquè sap perfectament que després del Madrid, malgrat que té un bon nivell d'anglès... Jo estic d'acord contigo. Espera, doncs aquest senyor no tornarà a entrenar cap equip d'elit, i és així. Bueno, en Inglaterra tiene cartel. Bueno, sí, pero ¿para qué? Para ir al West Ham. Yo estoy de acuerdo, Francés, en que no son oportunas. Me parece de un vengativo, mal estilo, porque... Y despecho, sobre todo. Despecho, bueno, efectivamente esa es la palabra, pero Dona maltractada. Cuando tú firmas por el Madrid, sabes a lo que firmas. Tú sabías que el Madrid de Florentino era un club presidencialista, intervencionista, entonces no te llames luego a engaño de lo que ocurrió. Él lo que trata con estas declaraciones es salvar su prestigio, porque ha fracasado. Comentaba... Pero, Alfredo, eso no salva su prestigio, eso le hunde. Bueno, él trata eso le hunde. Él cree que eso con le eso hunde. está... Porque si tú has estado practicando felación presidencialista durante mucho tiempo y ahora te dedicas simplemente a lo que donde dije digo Diego, pero ahora quedas como un ridículo y patético. Pero, Francés, él dice... Perdón, termino. Él dice, aquí ha fracasado Camacho, aquí han echado a Del Bosque, aquí han tenido tal... Y una cosa... Del Bosque se fue con la Copa de Europa, él se ha ido con nada. Lo que más les duele es que encima tenga que reconocer que el Barcelona durante todo ese tiempo ha ganado el doble de títulos. Correcte, però també això fa mal, però també hi ha una cosa que es deixa de dir, que el Barça també ha conegut les seves crisis al llarg de tot això i també ha canviat d'entrenadors. Ell fa una enumeració, ell el que està fent és un discurs per protegir la seva pròpia... a ell mateix, i no ho aconsegueix perquè fa pena. El Rafa Benítez fa 2 mesos, si mal no recordo, o més o menys, abans ho estàvem comentant, que ella mateix va dir que havia un complot contra el president i contra ell mateix també va dir. Rueda de premsa el 29 de diciembre. Imagina't. Sí, però... No contra ell, però dels jugadors. Per això es contradiu, però ell ho justifica dient que Fabio Pecchia l'avisava molt sovint de que Florentino parlava amb massa gent, que estava massa sovint parlant amb els jugadors, que tenia cert poder a la premsa, i ell diu que no es donava compte, ¿no? Alfredo, que no voy a ser yo el que justifica a Benítez, estoy intentando interpretar el discurso. Me sorprende. Vale, punto 1. Punto 2, para tener una referencia por lo que decía Vía, de la carrera de Benítez. En ese plató han cambiado a Gary Neville, que lo han mandado a un banquillo, por Benítez, que lo han quitado de un banquillo y se lo han llevado al plató. Esto nos hace un poco, nos da un poco la idea de lo que sucede. Y luego creo que recoge el discurso de Pellegrini. Escuchábamos una entrevista muy sonada hace unos meses, hilo por randa. O sea, exactamente entonces, lo mismo. ¿Cuál es el problema del Madrid, Florentino Pérez? Es que cuando llega Benítez, él era el 10º entrenador. No puede salir ahora diciendo, es que me he dado cuenta que cambian con demasiada frecuencia de entrenador. Era el 10º entrenador de Florentino. Te dirá que con Florentino Pérez ha sido más feliz que nunca. Y con eso está dicho todo. Porque con Florentino Pérez ha ganado más títulos que en toda su historia. Sí, y probablemente muchos madridistas te dirán que con Florentino Pérez también es cuando han sido más felices, porque han llegado los Figo, los Zidane, los Ronaldo. Un socio de verdad de toda la vida del Madrid, ¿crees que está contento con Florentino? Porque es que hace 4 días salió Santillana. Santillana, que no es un cualquiera. Que no es un cualquiera, exacto. Y bueno, y puso Florentino... Jo crec que no està content ara, Xavi, és ser molt ventatgista i adherir-se una mica als resultats de... No, ara estamos hablando de los últimos años. Perquè va tornar a Florentino i se'l va tornar a votar, Alfredo. O sigui, dos cosas. Orden. Ha ganado una liga de 7.
O sea, si el madridismo tan ganador, tan el mejor club del siglo, una Liga de 7, que es el torneo que de verdad te demuestra que el año es bueno. Y segundo, Florentino Pérez es presidente todo el tiempo que quiera, porque no hay nadie con los estatutos ahora que se han refrendado que se pueda presentar. No tiene 60 millones de euros nadie para presentarse. Correcte, Alfredo, però deixa'm que et digui una cosa. No es pot obviar una cosa molt important, que en tots aquests anys, com a mínim en els últims anys, hi ha un senyor que es diu Leo Messi, que és la gran diferència entre els dos clubs. Si luego quieres analizamos eso. I punt. I això és així. I llavors, d'alguna manera, doncs això, aquest efecte distorsiona totes les anàlisis sobre títols. Només les anàlisis sobre títols. Després està el que ha fet Florentino al Madrid, que n'ha fet coses bones i coses dolentes. Li ha tret molta caspa i, d'altra banda, li ha afegit un glamour fals, barato, i d'alguna manera l'ha convertit en una espècie de multinacional que té com a premissa primer guanyar diners i després la part futbolística. Sí, però Francesc, és veritat, Messi és, diguéssim, el Barça, no? No és el Barça, però... És l'explicació. Bueno, més o menys, d'alguna manera és un efecte que distorsiona tota la compta de títols d'uns i altres. És això, sí. El que volia dir és que el Florentino... Vale, Messi està al Barça, però el Florentino pot fitxar Luis Suárez. Em sembla que ahir ho va dir el Carazo, aquí. Pot fitxar Luis Suárez. I ell mateix diu, no, si Luis Suárez no marca ni al Codi. Però escolta, és que Florentino es dona... És el gran arquitecte, no. És que és ell, el problema és ell. Correcte. I per nosaltres perfecte, que continuï més anys. Y frases como, no sabéis las camisetas que vende James. O sea, es que a él, lo que juega al fútbol James le importa muy poco. Pero dicen, ¿tú sabes lo que es Kovacic? Kovacic no vende una camiseta. Y entonces dice Florentino Pérez, a mí me interesa que James juegue porque James me vende camiseta. Casimiro no me vende ni una camiseta y como Casimiro no es titular con Messi, no y mientras Florentino tenga esa mentalidad, al Barça però és que con aquesta Messi... mentalitat és més o menys la que té el Barça i és el que vosaltres no veieu. No. El Barça també fitxa Suárez, que és el que podia haver fitxat Florentino. El Barça... Espera't un moment, deixa'm desenvolupar una cosa. El gran arquitecte del Barça, dels cracs del Barça, el Barça de Leo Messi, que ja venia dintre la butxaca, curiosament, de la butxaca de Reixac i Gaspart. Imagínate, a vegades, la motxilla famosa. La motxilla, exacte. Alguna cosa, no, però aquesta, doncs fixa't, Però en qualsevol cas, fixa't una cosa, hi ha elements importants que han edificat les victòries del Barça que han significat errades de Florentino. Per exemple, Samuel Eto'o era del Madrid, va ser un davanter espectacular pel Barça i és el Luis Suárez d'aquella època, per entendre's. Neymar, però espera't, te'n recordes de Ronaldinho? Recordeu que Ronaldinho estava també aparaulat pel Madrid. Porque tenía Beckham. Efectivament, i ell volia deixar-lo un any més al PSG. Pues si me estás dando la razón, es que no es solo Messi. No, es que Florentino Pérez como presidente... T'estic donant la raó en aquestes coses, i és veritat que en això ho ha fet molt malament, sobretot perquè no ha tingut criteris esportius, no ha tingut criteris de mercadotècnia, és veritat, però també, d'alguna manera, doncs, com ha dit abans l'amic madridista, que ell, jo crec que parla amb més coneixement de causa, també hi ha molta gent que li agraeix doncs, alguna de les coses que ha aconseguit Florentino. Pues yo creo que la mayoría del madridismo ya no está a favor de Florentino. Vale, escolteu una cosa. Tanquem, si voleu, carpeta Madrid. A més que em feia il·lusió per sota... Volies una cosa més, Laura? No, jo simplement, al marge de grans noms de jugadors que han fitxat pel Barça i que potser interessaven o havia descartat el Madrid, també ho ha dit Benítez, la diferència també en aquests anys és que el Barça té un model i té un estil i té un programa més definit i el Real Madrid no. I aquesta és la gran diferència. El Barça ha incorporat variants, però el Barça té un model i una filosofia i un ADN. Ja veurem què passi quan... Laura, quan Messi es jubili, tornem a tenir aquest debat. De acuerdo, yo soy 1000 por 1000 de Messi, pero Messi con Argentina, pero Messi con Argentina no ha ganado prácticamente la mitad del mundo. O sea, que no solo será Messi. No solo será Messi, pero básicamente el factor de desequilibrio es Messi. Que sí, y yo no quiero hacer de menos a Messi, pero que es todo, que cuando ha estado 8 semanas fuera, para mí Messi es la piedra angular del Barça indiscutiblemente. No, bàsicament, a veure, però ha estat 8 mesos fuera per guanyar la Lliga Espanyola, inclús per ser campió de la Lliga Espanyola, el Barça no necessitava Messi. Però per haver aconseguit el nivell d'excel·lència que ha aconseguit durant aquests anys, és Messi. Per suposat. O sigui, al final és una cosa que us diré. O sigui, el Barça, ficant un cono a la banqueta, guanya el 90% dels partits. Deixa'm acabar. No, porque estuvo el Tata Martino, que era lo más parecido, y pudo ganar la Liga en el último partido. Y la perdió en el último partido con un gol precisamente mal anulado a Messi. Pero deixa'm que et digui una cosa. El que vull dir... ¿Habéis grabado lo que ha dicho? Un gol mal anulado a Messi. Le robaron la Liga en el último minuto, en el último partido. Si és cert, no discutirem una cosa que és certa. El que vull dir-te és que quan he parlat del 90% és que el 10% o potser el 15% dels partits és els que donen els títols. I en aquests partits ha tingut un jugador al Barça que ha aparegut i altres, com per exemple el Madrid, en la majoria de vegades, fins i tot en el títol més important que ha guanyat, no ha aparegut Cristiano. I aquesta és el fet, perquè al final és el fet diferencial. Val, un moment.